Versió RAC1, amb Toni Clapés. Ada Parellada, bona tarda. Hola, molt bona tarda. La responsable... Bueno, avui l'Ada, però, no ens volia parlar de croquetes, sinó de la carbassa. Si em dones carbasses faré una bitxisua i la teva col llombarda el meu porro es perdrà. Pèsols com la tomata i a vegades ben salat, però nena no t'amoïnis que sóc el teu talat. Si em dones carbasses... Sí, jo penso, com millorar aquesta secció? La I cuina busco música. Busco música per fer-ho més entretingut. Sí, no. I llavors... És que nosaltres tenim una altra idea, ja més diria jo, de revival espanyol, que seria aquesta. Anem millorant això, anem millorant. A mí me gusta más, ¿sí? Tema nuestro. Claro, la Ruperta. Claro, bigote arrocet, piticlin, piticlin. Todo lo tuyo. La qüestió és que jo vull fer aquesta secció una mica més vestida i busco i trobo aquestes cançons, que aquestes cançons no sé si ho milloren o empitjoren, perquè, de fet, desorienten molt, perquè si et donen carbasses, faré una bitxissuàs. Aquí ja comencem amb un error no gramatical, sinó absolutament culinari, que és difícil, doncs, fer una bitxissuàs amb una carbassa. O sigui, clar, per tant, amb la carbassa no es fa bitxissuà. No, però bitxissuàs no deixa de ser una sopa freda d'una verdura de porros, concretament, i bueno, podríem dir una bitxissuàs de carbasses, si vols, però vaja, en definitiva no seria el que diríem. Bé, però ho acabem d'arreglar amb aquestes històries de que el porro, i bueno, si te les escoltes una miqueta amb tota atenció... Sí, infantil no és l'assumpte, Però va... Vols que la posem? Posa. Venga. Carbasses faré una bitxisua i la teva col llombarda el meu porro es perdrà. Pèsols com la tomata i a vegades ben salat, però nena no t'amoïnis que sóc el teu talat. Si em dones carbasses faré una bitxisua. Li agrada, senyor Marcelí? Es que no entengo el lletra. Però si està clara la lletra, que no entén mai res. Li dona carbassa, ella. Li dona carbasses i ella es planteja menjar una altra bitxissuà. Creu que és molt simpàtica, aquesta cançó. Molt trempada, Sí, ja ho farem, tot això ho hem de fer, ho hem de posar en pràctica. Fa patxoc. Vosaltres en serviu de crema de carbassa allà al Sant Pol? Sí. Servim llàgrimes de crema de carbassa, s'ho vull dir així. Per comptes de llàgrimes... És que la crema, amb això, Carme, teniu raó, perquè la crema de carbassa, amb molta quantitat, em bafa molt, Però això no sé d'on t'ho treus. No, això no estic gens d'acord, al contrari. D'on ho trec? De casa meva ho trec? La crema de carbassa... Vols que ho tregui? Va, però no us baralleu ara, per favor. Home, d'on ho treus? Perquè en deus menjar molt. Pic, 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 la companyia amb la que ric. Pic, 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 la companyia amb la que ric.